El tret de sortida del festival va tenir lloc el passat dilluns amb la lectura dramatitzada de Faust, peça de desnonament per a un sol actor, de Josep Maria Ullà, interpretat per Jordi Boixaderes. El cap de setmana, l'aspecte habitual de l'Almeria Teatre mudava per acollir els Macbeth, una versió lliure de l'obra de Shakespeare, a càrrec de la productora Nurosfera. Una posada en escena poètica a dues veus on Macbeth i Lady Macbeth no són personatges reals, sinó productes de la seva pròpia imaginació. Volíem treballar també sobre tot un món oníric i sobretot molt de tu a tu entre els dos personatges, com una mena de viatge d'aquesta parella emblemàtica en quant a entrar dins del que seria el seu món introspectiu amb tot el que serien les temàtiques que s'hi barregen, de la culpabilitat, de l'ambició, dels remordiments. Vol deixar el seu regne, el fill més gran, Malcolm, a qui anomenen príncep de Cumberland. Príncep de Cumberland? Aquest és un graó que em farà caure si no el salto, ja que el tinc enmig del camí. A escena hi entren en joc 5 portes que els propis actors mouen, entrant a través d'elles a les diferents dimensions i racons dels cervells dels dos protagonistes. També els permeten crear diferents plans. El discurs cinematogràfic és, de fet, molt present a l'espectacle. Un punyal o un tauler d'escacs, imatges projectades al terra complementen els pensaments dels personatges. Apareix en un moment en què comencen les execucions, d'alguna manera, els assassinats dels quals Macbeth i Lady Macbeth al seu darrere són els autors. Llavors ens suggereix la idea de maquinar, de pensar l'estratègia molt bé. És un tauler d'escacs que en un moment donat és blanc, però que després es va tenyint de vermell a mesura que ells van fent córrer la sang. La propera cita amb el Festival Barcino tindrà lloc els dies 9 i 10 de juliol amb l'obra Fills del Drap, retaula d'una caiguda, una peça de teatre d'accions de la companyia La Vella Fam. Si vols enganyar els altres, fes com els altres. Dóna'ls la benvinguda amb els ulls, amb les mans, amb la llengua,